i encara que sigui la cosa més inversemblant, resulta que l'inconscient, o no sé els astres, o jo no sé què, es conjunta perquè allò sigui. També ho diu Paulo Coelho, psicologia més barata, però interessant també. Aleshores, la lectura que vaig fer d'aquest decret o d'aquest paper que ens prohibia una acampada de 100 persones a la plaça de la Mitjalluna, jo hi vaig llegir molta por, molta por. Llavors, què passa? Que s'està parlant de rebel·lió. Ara ja diuen que potser és sedició. Però és que, clar, si tanta rebel·lió volen, jo crec que estan acollonits perquè tenen por d'aquesta rebel·lió, que no és, no ha estat i no serà. Però tenen por perquè l'estan generant. Aleshores, el de juny ja dirà, vostè, millor no que jo, però penso que també té aquest sentit de despullar-nos de coses supèrflues i de despullar-nos sobretot d'aquests fets o d'aquestes pors i de quedar més en l'autenticitat de la noesa humana, no? I des d'aquesta autenticitat tots som iguals, fins i tot els del PP. I ens alliberem també de pors. De pors. Sí, endavant. Hermana, mi hermana major! No, però jo li deia a la Marta, jo tenia una frase que no pot ser cap manera, és des de l'Ajuntament. Llavors tindrem l'experiència del despullament. I llavors us anem a vostè d'aquí l'altra vegada. Que no pot ser cap manera, és que l'Ajuntament... Això, llavors, anem a fer. Sí, que no pot ser cap manera, és que l'Ajuntament... És igual, que no pot ser de cap manera, és que ho canviïn tot i que pensin, perquè ell no ho posava, que pensin que 100 persones estirem, que no sé, fem divac o que sigui, aquí a la plaça. Vull dir, doncs ho treuen això. Escolta, Fina, has dit, ho ha explicat el Marcelí, d'on t'ho entré, perquè en el paper on demanava governació el Ramon posava aproximadament que serien 100 persones i d'això han deduït que faríem una acampada 100 persones. Això és de bonic. No van a les fonts, aquesta gent. Saps? Però ja sabem qui són, vull dir, a veure, qui governa l'Ajuntament ara. El mateix que quan es fan concentracions... El 155? Home, està claríssim. I el que volen és fer-nos por. Volen que la gent ens quedem a casa i no portem llaços ni fem cap activitat ni anem a les manifestacions. Això és el que voldríem. Perquè el que no pot ser que en manera quan fem concentracions a la plaça de la Font, l'Ajuntament ve tant que ve. L'Ajuntament som tots, no? L'Ajuntament és de tots. És de tots les Ajuntaments. Les portes ben obertes. Sí, jo quería reforzar una miqueta lo que dice la Rosa, es la ley de la atracción. Y hay muchas referencias bibliográficas que apuntan a lo que tú has dicho. Claro. El que volia dir és que el que estem fent té tot sentit, encara que sembli que cau avui. I un petit detall del discurs del Torra ha sigut dirigir-se a tots nosaltres i dir que el que estem fent. Ells estic segur que no farien el que fan si no fóssim nosaltres. Avui, per mi, se m'ha fet evident. Pot ser un discurs molt retòric, però ha plantejat unes coses que fins ara no es plantejava. Per tant, penso que té tot el sentit el que estem fent. Encara que sembla que no fem res, fem possible. No tindrà endavant. Si penseu que el Gandhi va ser un dels grans professors de la pau, si va començar una caminada per anar a buscar sal, es pensava que era 20 quilòmetres sense pensar que hi ha l'adequat, no sé quants milions de persones a dir-se la sal. O sigui, és semblar de llavor per començar a que hi hagi molta més gent. I resistir, perquè si de cau, així guanyo, no? Avui ho pensava amb una xiqueta, què passaria si l'Ajuntament només una... que comencés una vaga de pam a dins de l'Ajuntament i impliqués a la Catalunya, d'acord? Però imagina't tots els ciutadans de Tarragona, només se'n duqués un que comencés una vaga de pam, ai, de Tarragona, de Catalunya, imagina't el cap al cap que se'n veuria. Sí, però... Per això s'entrenes... Per això s'entrenes un poc s'ha fet veu, tu, eh? Ja, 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 ja. Qui ha portat aquests articles? Jo. Ah, genial. Tu? Ai, qui ho ha dit? És perquè ens podries passar els links o alguna cosa, potser. Perquè jo pensava que eren moltes còpies d'un i no són molt variats. Però són totes les cartes que surten cada dia a la web. Potser és per la llegir aquí aquestes 24 hores. Sí, gràcies. I les flors que les ha portat, que són molt xules. Qui? La Fina. La Fina. Perquè he pensat, potser diran que és una cosa, a veure, no calia,
Som germanets. Som majoria. Som majoria. Jo vull dir una cosa, jo vull dir una cosa. Jo vull dir una cosa, el valor del que estem fent, o del que estem fent, tots els nivells de la presó, les concentracions per la presó de joventut de la república, i tot el que s'està fent, això que estem fent avui, té el valor de, que també per un objectiu, no? De la llibertat, la democràcia, la república, i jo penso en la república, com a valor, com a valors morals, diguéssim, republicans, i també com a valor per anar contra un règim corrupte com és la monarquia, però això ja és la meva opinió. Però un valor importantíssim que té el que estem fent és que jo m'estic retrobant amb gent que la coneixia de diferents àmbits, que coneixia la Guàrdia de Pràctiques, per exemple, el Lluís el coneixia de fa uns anys, ja s'han tornat a trobar, a la feia també es coneixia, amb el Pep, la primera vegada que el vaig trobar, ja no ni me'n recordava del temps que feia que no es veia. Vull dir que m'estic retrobant amb una sèrie de gent que feia temps que no es veia, o no tant de temps, en llocs diversos, a nivell escolar, a nivell de bregues i de totes variades, i ara te'ls trobes a l'Odi Serrat, són de mateix poble, que s'han dit molt, però són que de trobar, i el Joan també, i ara per una balanya, que es troba al gimnàs, és a dir, o sigui, gent, el Pep, el Cementer també, vull dir que s'han trobat en molts àmbits diferents i cada ens trobem tots per una causa comuna, i això per mi té un valor molt fort, o sigui, carrega de les piles i m'anima i ens dona coratge per continuar lluitant, no? Això és un valor importantíssim. La gent. Què us sembla si fem una roda de presentació i també diem a través de qui hem accedit a venir aquí? Jo em dic Marta. I vaig veure, vaig estar al dejuni, un dels dies que, del dejuni de Montserrat, el dia que va parlar el dejuni Unta, i vaig pensar que seria una bona idea traslladar-ho aquí a Tarragona, encara que no hem seguit el seu format, però des de Barcelona. El Vicent Relats, molt bé, que és el que va tenir la idea de fer els dejunis aquests, el coordinador. Ell estava al Secretariat Nacional de l'ANC, ara ja no hi és, ha plegat, i el tema dels dejunis està una mica penjat perquè no saben, la gent del Secretariat no saben com, què faran amb ells, no? Però bueno, ell ens ha posat a la seva web, a la web de Prou Ostatges, ens ha publicitat i ens ha donat la possibilitat de tenir el seu logo, el manifest d'ells, vull dir que molt bé amb ells. Jo em dic Rosa, i jo he vingut per la Marta, que soc la Marta de... Soc germà del Jaume, cunyada de la Marta, i ja està allà per la mòbil. Jo soc l'Antònia, soc de Mandell, i estic aquí per la mama, que ens vam conèixer al Japó fa uns mesos, i m'ho va comentar i em vaig apuntar quan m'ho va dir. Jo soc Josep, he vingut aquí per allà. Passa, no? Passa, passa. Sí,
Tercera República. Va venir una reunió
vaig veure doncs, gent que coneixia, encara que fes de temps i així, vaig veure que sí, que es portaria a temps. Jo sóc el Lluís, ja a l'última reunió vaig comentar una mica fa uns menys de 6 mesos, és a dir, vinc-ho davant del referèndum, que m'hagués plantejat de fer una cosa similar, una estada davant del jutjat, perquè continuo pensant que tenim un problema greu amb l'aparell judicial, més que políticament, o més ben dit, políticament ja es dona per descomptat, en canvi, però realment greu ha estat el tema judicial. La veritat és que vaig intentar organitzar alguna cosa similar, però vaig apuntar malament, i com que de totes les coses s'atreu a alguna positiu, realment estic molt content de veure, a veure, perquè se'm digui bé, de pensar, de dir, molt bé, vas apuntar en un lloc malament, però potser no vas apuntar bé, perquè després he vist que hi ha un munt de gent que potser el que tenia que haver fet és haver obert més allò que ens tapa a vegades als ulls, i bueno, potser al veure que la gent més propera d'aquella època, no? Objectors i tal, potser en aquell moment no estava en el moment, doncs, i per tant va semblar genial, vaig posar molt content quan vaig veure que hi havia aquesta iniciativa, des del Ramon Torrents, que va dir, i jo volia aprofitar també aquestes hores que estarem junts bastant per continuar insistint en aquesta idea que tinc jo, que a mi em sembla que podria ser interessant si hi hagués gent que pogués, que és que a mi em sembla que valdria la pena posar-nos davant del jutjat, tenim un espai ideal que és l'Església de Sant Pau, que ja he parlat amb ells, que sembla que hi hagi total disposició, i que per tant si hi ha gent disposada, jo estaria disposat a estar-hi cada dia com a mínim fins a l'agost, però em sembla que hauria de ser més dur i que tampoc no falta que tothom hi hagi d'estar cada dia, però podem anar parlant per veure si hi ha una manera d'organitzar-ho. Que penso que seria un bon complement amb els dijunis, que es podria mirar de fer aquesta estada i que, a més, si no tots els caps de setmana, de tant en tant, pot ser mensualment, si fos quinzenalment millor, doncs fer aquests dijunis, no? Estar fent l'assentada de la presència davant del jutjat, que jo havia, permeteu-me remenar una mica més, que havia pensat que inclús per facilitar-ho més podria ser a més de 9 a 2, que és l'hora que estan oberts els jutjats, per tant, com a denúncia, per tant, no fer-ho tan difícil per la gent, sinó dir, vale, doncs fer una estada de 9 a 2, denunciant l'aparell judicial, denunciant els jutges, els fiscals, els policies, perquè rebel·lin precisament contra la injustícia, ells, no? I em sembla que en la línia, doncs, com per posar, no? Doncs, Llarena revela contra la injustícia, dimiteix. O sigui, aquest hauria de ser, o sigui, arriba un moment que hi han d'apuntar directe cap on està el problema, no? I els hem de denunciar. I després hi ha gent que personalment ens poden semblar molt macos, tot el que vulguis, però bueno, que a més no fan res, però bueno, hi ha un fiscal en cap a Tarragona, que és el senyor Jou, germà del David Jou, que bueno, doncs parleu també, no? Ja ens està bé que no poseu la gent a la presó, que no poseu més problemes, però també podeu donar un pas més i denunciar, perquè hi ha gent que està a la presó. Per tant, penso que hem de ser una mica més exigents amb tot el que és l'aparell judicial, el món judicial, i per tant, m'agradaria que en parléssim, no? Jo estic apuntant malament i hi ha altres alternatives o opcions millors, però m'agradaria que cadascú valorés i mirés si té alguna possibilitat i a veure si d'aquí em pogués sortir alguna coseta més. Jo penso que hem de ser ambiciosos i que per tant ho podem tot. Si volem ho podem tot. Per tant, no hi ha res de, hosti, no, això és molt difícil. No, no. Si volem ho podem tot. I també com el Jesús estic contentíssim de retrobar gent com el Jaume que feia molt de temps i que havíem compartit moltes coses, fins i tot l'adolescència. O sigui que estic molt content d'estar tot. Ella és suïssa, i a poc ella marca diferència, que després està una estona mica enfilada. Molt bé suïssa, Cristina, molt bé suïssa, està pensant molt bé. Recordo la Marta i la Marta. Ella sí, ella sí. No sé si s'ha exiliat també l'hora que ho dic. Digues, digues. I què més, i com ho vas saber? Per la Marta.
La Marta és el culpable de l'Espanyol. Sí, sí que era doncs de la policia de l'Espanyol. Una cosa o una altra, estem a la Terra de l'Altafulla i
estem a cavall de Tarragona i Altafulla, però es fa aquí a Tarragona, nosaltres ho podem fer i ho farem. I vull dir que estem a disposició del bé comú que serà aconseguir l'alliberament de totes aquestes persones i de tots els exiliats, perquè ens s'ho mereixen i perquè aquest país mereix ser lliure. Perquè no tenia lloc. Doncs jo soc l'Amèlia i ja estic aquí per la Marta. I llavors, bueno, jo penso que malgrat la situació en la que estem vivint, que és com un malson i que de vegades no pot ser, doncs crec que el que té de bo és que ens retornem tots, no? O sigui, la quantitat de riquesa i de coses que estan passant al carrer i que pots felicitar-hi i que molta gent inclús que no participava en res, doncs ara s'està implicant i crec que este, bueno, com totes, és la cara, l'altra cara, no? De tot el que està passant, que trobar-nos a nosaltres i haurà de trobar-nos els uns als altres, i que crec que això seria molt important. Diuen Joan, i faig que estic a l'ANC i a l'OMI, perquè aquest moviment ha estat de la gent que ha superat els partits i els ha empès tot el que ha passat amb Convergència i Unió, tota l'evolució que hi ha hagut en tot el procés sobiranista, que és que l'ha empès la gent i en tot cas els polítics s'han posat al davant, i crec que els hem d'agrair la valentia dels polítics que han fet el pas i s'han posat al davant, donant-se la presó i l'exili, com al final els hi ha passat un molt gravat, i per això doncs, val la pena que lluitem i els defensem. Ma paia s'ha dit, des d'ANC, vaig estar pendent de veure si s'organitzava aquí a Tarragona el dijuni aquest que feien de diversos dies tornant-se els voluntaris a dejunar un mínim de 40 hores, jo estava disposat a fer-me un dia de festa per poder fer això dos o tres dies de vaga de fam, pensant en aquells moviments de l'objecció de consciència, d'aquesta, com que la lluita de tot el procés ha sigut sempre molt pacífica i molt ciutadànica des de sota, semblava que recuperar les arrels d'aquesta lluita pacifista i no violenta dels anys 70 i 80, que era molt interessant, i per tant el de juny de seguida em va cridar l'atenció, i llavors a través de l'Anna Guasca em vaig assabentar que aquí a Tarragona hi havia iniciativa, i m'hi vaig afegir. Jo al CDR que estic, fa parell de setmanes va venir un conegut per apuntar-se al CDR, escolta, hauríem de fer una vaga de fam, de plantar-se aquí, fins que no tenc els pesos, jo m'hi apuntaria. I dic, penso que el que diu el Lluís, que potser sí que hi hauria més que una persona, i algun sistema de tots. Se podria fer una moguda, que el Lluís doncs, sap el que m'ho trobat gent, i jo crec que sí, que la cosa, si va escapant, que és factible, que podem muntar una cosa més seriosa i més dies i més ressò que no pas el que farem avui, pot ser bon inici d'un dejuni d'informació. Jo em dic Marcelí, vaig conèixer això pel Carles de Montpol, que organitzava a Barcelona, que va ser un serrat, que ho vam comentar i va semblar que podria anar bé. Aleshores, jo també penso que aquesta idea que ha fet en Lluís és molt positiva, perquè en definitiva els jutges no estan organitzats, els fiscals sí que tenen les seves associacions professionals, però no deixen de ser persones físiques soles que estan en un determinat lloc de treball, i això fa que hi hagi aquestes resolucions tan dispars com la de la jutgessa de Lleida, que ha sobreseït, perquè bueno, ha sobreseït, ha tancat la instrucció sense cridar a declarar els policies que consideren que van complir la seva obligació, perquè això és il·legal. Llavors surt la paraula llei, no? Però penseu una cosa, que jo crec que això que ho he dit abans no està tan clar. Això de que alguns es despullen i van a la presó i altres estan vestits. Però la llei cada dia és més local, eh? La llei cada dia és més provinciana. Observeu que el gran problema que té Llarena és que el delicte de sedició ja fa 40 anys que Alemanya no existeix. I hi ha una cosa que és molt més universal que la llei, que és la declaració universal, que és la moral. La moral, vol dir el costum, i la humanitat s'ha acostumat a una sèrie de normes que estan molt per damunt de la llei.
què és el que provoca això? Doncs que la gent que s'agafa la llei sigui gent crispada, diplomàtica, arrogant, justiciera, que vulgui venjança, tot això és la llei. Mentre que qui s'agafa la moral, doncs és tot el món. I el món no funciona amb aquestes regles perquè si no ja ens hauríem devorat i el món hauria deixat d'existir. Per tant, jo crec que qui està guanyant aquesta batalla són els que s'estan despullant, i la guanyarem internacionalment. Ja està. Quina intenció d'optimisme per això. Pues jo em dic Montserrat i no estic aquí per la marca. Però penso que, jo entenc
tema de la meditació és un treball que es fa a nivell personal i a nivell intern també, d'implicar-nos d'alguna manera i de ser conscients de què tenim al nostre voltant i com ens relacionem nosaltres amb tot això que tenim al voltant. I l'exercici en si és generar energia positiva. I penso que només per això doncs, val la pena fer una meditació. Perquè generem energia positiva, generem un benestar d'una manera on podem arribar, no? Això depèn ja de cadascú, de l'explicació de cadascú. A generar per nosaltres mateixos, per nosaltres mateixes, i de fet, aquesta energia positiva, evidentment, no té límit, vull dir, no queda dins del nostre cos. I bueno, i penso que és molt interessant, no? D'arribar... També amb la idea de que a vegades esperem que tot passi des de fora, no? O sigui, que l'altre doncs, no és just, que, jo què sé, els defectes es veien fora, no? I curiosament, a través de la meditació, el que veiem que moltes vegades aquests patrons els tenim nosaltres. I si hi ha un canvi des del nostre interior, i aquest canvi fos multitudinari, doncs el món funcionaria d'una altra manera. És veritat. És així. El que passa... Per tant, que no es volen tot.
Sí, és per la Dori que acabem de votar a 5, a 1, 9... És que és a 5, és ara que toca, soy a tot, eh? Si hi ha algú que no vulgui meditar, pot sortir o es quedi. Emília, va. Començarem l'exercici amb el sentit, treballarem una estona, però amb la idea del sentit, primer sentit el nostre cos. Quines sensacions hi ha en el nostre cos? Relacionades amb el tacte, amb la temperatura, la pressió, el pes, amb qualsevol de sentir-se la vida, a mesura que ens anem sentint, ens sintonitzem amb aquestes sensacions.
sintonitzar vol dir unificar-nos amb les sensacions. No hi ha una il·lusió. Anem de l'entre d'un costat, de l'un cos per un altre. I aquí una sintonia. Podem sintonitzar-nos amb tot el cos, globalment, o amb una sensació en concret. Notem si hi ha una separació, o si costa aquesta unificació. Provem bé d'apropar-nos, de ser la sensació. No hi ha res més que la sensació. Interior. I que els estímuls externs no em molesten. Des d'aquí passarem a sintonitzar amb el nostre cor en el sentit de les nostres emocions. I el primer que farem serà pensar en quina és la motivació sincera. No ens escolta ningú, podem ser sincers amb nosaltres mateixos, mateixes. Quina és la motivació? Podríem parlar en general de la jornada, aquesta de dejuni, i en concret d'aquesta activitat, de la meditació. Quines expectatives tenim, si és que tenim. Quins dubtes, sigui el que sigui. Contactem amb com ens sentim realment. L'emoció predominant serà la primera que apareixerà. I simplement la sentim. No cal donar-nos explicacions. Amb aquesta sensació, aquesta emoció, a través de la respiració. I a l'inspirar, contactem i penetrem aquesta emoció. I a l'expirar,
donem la benvinguda amb acceptació, amb respecte, amb amabilitat. Anem inspirant, expirant, lligant la respiració a l'emoció o a les emocions que vagin sortint. Normalment, darrere de la primera que apareix, hi ha alguna altra relacionada. I podem anar seguint-les i endinsant-nos en el nostre cor. Podem tocar fins i tot la part més vulnerable nostra. I que a vegades fins i tot no hi posem, o no hi podem posar nom, però no importa, podem sentir-lo. Relacionar-nos amb tot això que surti sense judicialitzar res. Sense donar per bo o dolent. Donant espai amb acceptació, amb amabilitat, i un temps el nostre cor amb aquesta actitud hi ha com una expansió, com que no queda tan encongit. Estem donant espai. Continuem inspirant les emocions. I expirant dins de l'emoció mateixa. Un altre espai. I des d'aquesta apertura de cor, cadascú la que tingui, farem el que seria la meditació en si, el treball de la ment. I posarem l'atenció en la respiració, que ja la teníem, independentment de les emocions. Diguem que les emocions s'han portat a un estat determinat. I ara posarem l'atenció en la respiració. I deixarem de banda tot el mental. Simplement, seguim la respiració. Si la ment es distreu, que se'n va cap a un altre lloc,
Simplement tornem de nou a la respiració. Ens hem de situar en aquest precís moment i sobretot és arribant al passat, que ja no hi és, i el futur que tampoc hi és. Mantenim la presència en l'instant present, en l'aquí i ara. Ja no tenim res més a fer. Estar tranquils, observant la nostra respiració. No passa res, la ment vol anar d'aquí cap allà, és normal. Sobretot els nostres habituals. No passa res, no tornem de nou a la respiració.
Podem utilitzar la inspiració per tenir més claretat. Estem una mica pesats. I al revés, respiració per relaxar-nos, si no tenim tensió. Deixem de mantenir l'atenció a la respiració. Notem a nivell mental què ha suposat el so de la campaneta. Quin moviment mental hi ha hagut. A partir d'ara farem uns minuts més de meditació mantenint l'atenció en el so, el suport auditiu. Abans hem fet l'exercici de sentir el cos i ara ens hauria d'ajudar per centrar l'atenció en la percepció del son. Independentment de quin tipus de son sigui, independentment del seu origen, simplement la percepció. Podem provar-ho. Recordem que no cal anomenar res, simplement sentim. Podem sentir també escoltar els sons interns dins del nostre cos. També podem escoltar el silenci, si es produeix.
Seguim aquí la meditació amb la sutura audició. I ja tenim la visualització. Posarem l'atenció en el nostre cor. Amb el cor, podem sentir-lo. Podem notar com s'ha anat mostrant al llarg de l'activitat de la pràctica de la meditació. Cadascú al seu cor, l'energia positiva que hem generat amb aquesta activitat de meditació i la visualitzem com una preciosa llum blanca plena de qualitats positives quan sentim el seu benefici. I manifestem el desig de poder compartir aquesta energia positiva amb tots els éssers de l'univers. Podem visualitzar en primer terme la nostra família, les nostres amistats, podem visualitzar també totes aquelles persones que pateixen, les persones, la depressió, que és el que ens ha portat avui a estar aquí. Podem pensar en totes aquelles que coneixem, les més properes, però també totes aquelles al llarg, al llarg del món, del planeta, que també estan patint aquestes altres opressions. Sí, sempre des de la visualització, l'energia del nostre cor. 3. Ens inunda tot el nostre cos. I surt en totes les direccions, arribant a tots i cadascun d'aquests éssers visualitzats. Nuestra referencia y necesito totalmente
quedarnos en la experiencia de Jung. Ese campo femenino. Sessió. Si voleu comentar alguna cosa. Gràcies. Són llibres, no?, molt potents, no?, que serveixen molt per explicar moltes històries i molt profundes.
Jo tenia ara entre mig del fons de la sala infantil diferents llibres que espero que us facin descobrir aquest món dels àlbums, que serveix per totes les edats, per nens, per adults, per avis, per joves, d'acord? I m'agradaria començar aquests còmodes amb una història que de fet l'he trobat en àlbum, il·lustrat a la sala infantil, una història que es titula L'elefant encadenat, que és una història de Jorge Bucay, però que també trobareu a la secció de... No vinc a la biblioteca, però bé. Doncs aquest recull de contes del Jorge Bucay que es diu Escolta. Doncs bé, des de ben petita, com que tenia un nen, doncs mira, estava tot estar mirant les il·lustracions. Des de ben petita, a mi, quan tenia 5 o 6 anys, m'encantava el circ. M'encantava. Quan arribava al poble, doncs em posava nerviosa, perquè començava a dir els espais, començava ja a dir-los, oh, vinga, va, hem d'anar, i feia molt i molt pesat, i els pares finalment li portava. A mi el que m'agradava molt del circ era veure, sobretot, com arribaven al poble. Aquelles caravanes, difícil de veure, però si no t'acostes ni saber qui, aquelles caravanes plenes d'animals que anaven de poble en poble i de ciutat en ciutat. Allò era increïble per mi. Però bé, el que m'agradava més, doncs era anar a veure l'espectacle. I d'entre tots els espectacles que es veien al circ, a mi el que m'agradava més veure era l'elefant. L'espectacle dels elefants. Aquell animal tan gros, tan enorme, tan gegantí, amb aquella força descomunal, que era capaç d'una estrabada d'arrencar un arbre de soca arrel. Per mi allò era increïble veure'l, fent totes aquelles acrobàcies, les seves habilitats, malgrat el seu gran pes. Però hi havia una cosa que em fascinava, perquè després de l'espectacle, quan s'havia acabat, els treballadors del circ agafaven l'elefant, la portaven a fora del circ de la carpa i el lligaven a una cadena de ferro metàl·lica, a una estaca que estava clavada a terra, però ni tan sols estava gaire enfonsada. I el que em fascinava era aquell animal tan gros i tan fort no feia res per alliberar-se d'aquella estaca. Però sí, tenia una força molt més gran. Era capaç de salvar un mur a l'interès i no més. I no tenia ben capacitat. Jo quan tenia aquella edat, 6, 7 anys, encara creia que les persones grans tenien resposta a totes les preguntes. Després, amb els anys, ja ho he determinat que no. Que hi ha preguntes que no tenen resposta, o que hi ha adults que no saben les respostes. Ja me n'he adonat. Però en aquest temps, doncs, jo pensava que els adults tenien resposta. I li vaig preguntar al mestre, a la mare, al meu oncle. Els vaig preguntar com era possible allò. Com era possible que aquell elefant tan gros, amb tanta força, doncs no s'alliberés d'aquella estaca que estava mal clavada a terra. I tots et donaven la mateixa resposta. L'elefant no s'escapa perquè està ensinistrat. Però a mi aquella resposta no em valia. No em valia, no sé, perquè a l'acte doncs, se m'acudien altres tipus de preguntes, com ara, per exemple, si l'elefant està encadenat i està ensinistrat, ja no s'escapa. Llavors, per què el tenim lligat? Si està ensinistrat? La veritat és que no em donava cap resposta lògica ni coherent a la meva pregunta. Bé, el temps va anar passant i ningú em donava resposta. Fins que un dia vaig conèixer un home que havia viatjat per tot el món. I era savi, molt savi, i jo vaig aprofitar per preguntar-li. I ell em va dir, l'elefant de circ no s'escapa de l'estat com està lligat, perquè ja està lligat des de molt, però de molt petit. Ah, aquella resposta sí que em valia. Ràpidament me'n vaig anar a casa, vaig tancar els ulls i m'ho vaig provar d'imaginar. Em vaig imaginar un elefant. Un elefant molt petit, acabat de néixer, que l'havia lligat amb una cadena a la pota i amb una estaca. Me'l vaig imaginar, justament quan el van deixar els treballadors allà, estirant i empenyent i empenyent i suant per poder-se alliberar d'aquella estaca que no em deixava fugir. Me'l vaig imaginar al matí, només despertar-se i començar a estirar i estirar i estirar i no poder-se alliberar. Me'l imaginava tot el dia estirant i a la nit exhaust, adormir-se
i l'endemà tornem, i vinc a estirar, i estirar, i estirar, i no poder-ho arrencar. I no poder deixar. I així un dia, i un altre, i un altre, i un altre, fins que va arribar un dia fatídic a la història d'aquell elefant que va deixar d'estirar. Que es va rendir. Que es va rendir el seu destí. I es va oblidar d'estirar. Ara ho entenia tot. Esclar, el record a la memòria d'aquell elefant, de la frustració que va sentir quan era petit, el va deixar mai. És per això que ara no se li acudia estirar d'aquella estarda i marxar. Durant algunes nits somiava amb l'elefant. M'imaginava que jo agafava una escala molt alta, me n'anava al circ, que agafava una escala molt alta, que arribava just a l'orella, a l'orella de l'elefant. I li deia que l'orella. Saps què? Tu i jo, l'elefant, ens assemblem molt. Perquè tots dos hem provat de fer coses i a vegades no ens han sortit gaire bé. Però saps què? No hem de defallir. Hem de tirar endavant. Pensa que han passat molts anys d'allò i tu ara t'has fet molt i molt fort. I si vols, pots provar. I potser pots alliberar. Tu no proves. Algunes nits, a mitja nit, em despertava, pensant en l'elefant. No m'havia escoltat, no m'havia fet cas. Jo me l'imaginava anant encara de ciutat en ciutat, de poble en poble, en tota aquella caravana d'animals. Me l'imaginava així. Li agradava molt als nens, les nenes, i me l'imaginava fent espectacles al circ. Però això sí, sense cap mena de dubte, me l'imaginava lliure. Sense estar clavat en una estaca. Bé, seguirem. Bé, hi ha un llibre que és tot de biografies de contes de Bona nit, de nenes rebels. I llegint, buscant, no? Perquè hi ha activistes, tatuadores, raperes, tot arreu, no? Dones. I llegint, volia trobar una història, una biografia d'alguna dona, no? Que més petit, no? En aquests moments podem estar petit, no? Aquí al nostre país, buscant, per trobar la història d'una nena que quan tenia 6 o 7 anys vivia a Romania i es deia Nàdia, d'acord? La Nàdia, una nena de 6 o 7 anys, que li agradava molt fer pirouetes. Si tot el que estava fent tombarelles i equilibris. I diuen que li sortia molt bé. Sortia molt bé. I un dia estava al pati de la seva escola fent les seves classes, les seves primàries, i va venir un entrenador. I va veure que la noia semblava que podria tenir aptituds per poder ser gimnasta. Home, fent molt entrenament, mentre sí, que li va preguntar, li va proposar a la seva família, als seus pares, i a la Nàdia també, de si els agradaria que la seva filla, doncs, s'entrenés i pogués arribar a ser una gimnasta. I els pares van pensar que, d'acord, si la nena li agradava fer gimnàstica, doncs d'acord. I així van començar, doncs, els entrenaments de la Nàdia. Van ser molt durs, perquè penseu que entrenava 6 hores al dia, cada dia de la setmana. I quan feia algun error, doncs, rebia el primer estacol. Va entrenar molt, molt, durant uns 7 anys. I als 14 anys, podem dir que la Nàdia es va convertir amb una gran gimnasta. Va anar als Jocs Olímpics de Montreal i va treure un 10. Però fins llavors cap gimnasta havia tret. Esclar, es va convertir en tota una heroïna i en tota una llegenda a Romania. I en aquells moments l'home que manava va veure que la Nadina era com un perill, perquè era més famosa que no pas ell. I ell potser deia que potser la Nadina després podia arribar a fer-li una mica d'ombra amb ell. I sabeu que no va prohibir una cosa? Però què va prohibir? Doncs que sortís del seu país. Ai, carà. Quan la Nadina va saber que aquell home, aquell polític, li havia prohibit sortir del seu país, sabeu què va fer? Va decidir fugir. Va caminar durant tota una nit, durant diverses nits, va caminar i va travessar tot el seu país, fins a arribar a la frontera, a Hongria. I allà va demanar asil polític als Estats Units i se'n va anar fins als Estats Units i va viure com a refugiada. I ara sí, als Estats Units
la nena va poder fer veritat el seu somni, que era ser una gran gimnasta, però ser una dona sobretot lliure. Que estava fent la nena, doncs ja no caria. Però llavors va entendre que no,
que els soldats no li molestaven les plantes que creixien al seu costat al final, sinó les altres plantes que molestaven. Una tarda el nen se'n va tornar altra vegada cap al final i va descobrir amb sorpresa que... Sí, la seva mare havia tornat, sí, sí, havia rebotat. Va estar molt i molt content i va cridar tots els nens, veniu, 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 mireu, mireu, no era morta, no era morta. A partir d'aquell dia, el nen i la nena, cadascú des de la seva banda del filat, van cuidar aquella mare. I van creixent, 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 i va arribar un moment que es van entrellaçar allà, al filat. I s'ha fet tan gran que va cobrir tot, tot, i els nens, esclar, hi van anar a jugar. Els nens d'una banda i l'altra del filat. I el nen llavors va comprendre una cosa, que per més que vinguessin els soldats, per més que intentessin arrencar aquell i destruir aquella parra, no ho aconseguien, perquè les arrels eren tan profundes que era impossible que ho poguessin fer. I les llavors s'escampaven tant que no ho podrien fer. Ja no tenia por, ja no tenia por per la seva mare. Només somiava que arribés un bon dia que aquell filat desapareixés i tots els nens i nenes d'una banda i altra del filat poguessin anar junts a passejar d'altres turons. Una pilota, ui, boing, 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 boing.
el soldat no sabia què fer, què fas? I els nens ja van dir, senyor, senyor soldat, que podem passar-nos de la pilota. I es va dir, d'acord, entreu i sortiu ràpid, que ara està entrant aquesta pàgina. Doncs vinga, va, entreu, però ràpid, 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 I sí, sí, van entrar els nens a buscar la pilota, ràpidament, però esclar, ja havia passat un i doncs vinga, van passar tots, I així un darrere l'altre, tots van començar a envair la pàgina que estava reservada pel general, I mica en mica, doncs, ja us podeu imaginar cop i volta, quan ja estava gairebé tota plena, va aparèixer en general sota les seves batalles i tots els altres soldats al darrere van dir, què és això? Que és una rebel·lió! I va dir, oi, ho sento, senyor general, però és que no he pogut fer res, és que clar, és que volia passar i què he de fer, no? Vosaltres, soldats, el seu exèrcit, deteniu-lo! Fan el despistat, Però què diu? Si és el nostre heroi! Però si no el deixat passar, però què diu aquest? Què diu? Bé, al final, ja us ho imagineu, els soldats també van passar l'altra pàgina, tots. I es va quedar el general aquí sol, com un mussol, d'acord? Bé, tots van envair i van passar tots. Van passar tots cap a l'altra pàgina, el general es va quedar aquí. No va ser el protagonista d'aquesta història. I diu, va, mireu, mireu aquests guapos, com m'han deixat de brut. Va, ben mirat, qui vol ser protagonista d'un conte de nens? Ningú, oi que no? Va, va. No sé,
que el Molí li va dir, no pateixis, no pateixis. Aquí està tot controlat, de tant en tant, arriba un camió, porta conills petits, greixa, fa greixar, i després quan són grans, venen els homes i se'ls enduen. I on se'ls enduen? No ho sabem perquè no tornarà cap d'aquests conills grossos, eh? Però jo m'imagino, vull pensar, que aquests conills grossos se'n van a un lloc que està molt bé, que són molt feliços. Hi ha uns altres conills més grossos que et cuiden, però grossos aquells, blancs i grossos, que et cuiden. Sí, sí, jo vull pensar això. Ah, d'acord, va dir el petit. I escolta, en aquell lloc que dius que és tan bonic, que s'hi poden menjar pastanagues? I ell, ah, potser sí. Bé, de fet, feia tant de temps que estava a la fàbrica que ja no se'n recordava del gust, ni que eren les pastanagues ni del gust que tenien les pastanagues, però menjar el pinso. I que creus que podria excavar a terra? Ah, bé, ho sé, suposo que sí pot excavar. Ell feia segles que no excavava a terra. I creus que podré, no sé, anar per túnels, veure la lluna, quan toqui el sol? Ai, ai, no m'atabalis, no m'atabalis. De fet, no se'n recordava de res de la seva anterior vida. No sé, no m'atabalis, Albi, no m'atabalis. Llavors el conillet petit li va dir, escolta, i tu no creus que... Tu eres molt gran ja, eh? A veure si t'agafaran aviat ja tu. Escolta, i per què no... Mira, no esperem que vinguin els homes a buscar-te. Per què no marxem nosaltres? Mirem d'escapar-nos. I va pensar, ostres, sí, ben mirat, jo soc una mica gran, a veure si em tocarà a mi, que era aquest. I va dir, sí, va dir el Corindis. I, és que jo tinc un pla, saps? Sí, tenia un pla, però mai era... No, que ha estat capaç de dur-lo a terme. Tinc un pla. Doncs, mira'm. I va començar a gratar amb les seves dentetes una de les parets de la gàbia, que era de fusta, d'acord? Era de fusta aquella, perquè donava, ja us ensenyaré com donava, no? Fes el que faig jo, imita'm. I van començar a foradar, tots dos. Van foradar, van fer forat, i fins que el van fer tan gran que poguessin passar tots dos, van sortir i es van excavar. I aquell forat donava un conducte de ventilació de la fàbrica i que donava justament a l'exterior. I en un tres i no res, els dos conills es van trobar a fora de la fàbrica. Fent un molt fort. Perquè hi havia un camp de blat. I el conill gris, gran, va dir, uf, quina olor! Esclar, ja estava acostumat amb aquella olor que hi havia dins de la fàbrica. Va dir, ah! Esclar, ell tenia la memòria molt més recent. Diu, ah, això és blat, fa molta olor ara a aquesta hora. I va, correm, escapem-nos! I va començar a córrer, i a córrer, i a córrer, i a córrer, i a córrer, allunyant-se d'aquella fàbrica. Van arribar fins a un riu. I el conill gris va dir, oh, mira! Això deu ser com la cinta transportadora dins de la fàbrica. Ah, per aquí esteu a portar el menjar. I el conill petit li va dir, no, això no és una cinta transportadora, això és un riu. Ah, un riu. A partir de llavors, el conill petit anava davant i al darrere hi anava el conill gris. Van córrer i córrer i córrer. Van travessar una carretera. El conill petit la carretera li feia molta por, però com el conill gris no sabia quins perills hi havia, va dir, ja passo jo davant, i va passar davant. Van creuar la carretera i van córrer, i córrer, i córrer per un camp de blat. Fins que al final estaven tan cansats. El conill petit estava cansat perquè era petit i havia fet un gran esforç. I el conill gris estava cansat perquè feia molt de temps que no corria, sempre tancat dins de la capa. I es van adormir, tots dos, un al costat de l'altre. Bé, la vida a fora no era tan fàcil com s'imaginava el conill. I també era difícil de adaptar-s'hi. A l'endemà es van despertar i tenien molta gana. El conill gris li feia soroll la panxa i deia, bé, on és aquell camp de pastanagues que deies que hi havia per aquí? Ui, no sé pas on deuen ser les pastanagues. No n'hi hagués cap de camp de pastanagues per aquí. Però mira, podries menjar unes quantes arbetes d'aquestes que no són pas dolentes. I el conill petit se'ls va començar a menjar, però va dir, no m'agrada, tinc gust més estrany. Estava ben acostumat a menjar pinso. Bé, no tinc gaire gana, no tinc gaire gana. Bé, va començar els primers païts, va sortir un cigne, una mica més segur, per defensar les seves cries, ja es va espantar. I és que s'hi van córrer, van córrer, van córrer, fins que van arribar a un arbre molt gros i van decidir amagar-se a sota. I llavors el conill petit va tenir una idea, va dir, perquè no hagin d'estar fugint cada vegada, el millor que podem fer és fer un cau, d'acord? Vinga, va, tu imita'm, farem un forat i ens amagarem a dintre, va? Vinga, va, ajuda, i el conill petit estava allà darrere, no feia res, mirant-se. Mira, mira, així com ho faig jo, tu ets més fort i tu ets les potes més fortes i segurament no ho podríeu fer molt més ràpid.
ja veia més enllà i li va dir que potser voldries tornar a la fàbrica. I el Cornelis li va dir, sí, tu m'hi acompanyaries? Sí, t'hi acompanyaré, però jo no m'hi quedaré, eh? Ai, sí, de debò ho faries per mi, sisplau? Però si tens un bon amic, sí, ho faré, t'acompanyaré. Bé, va començar a recordar tot el camí que havien fet en direcció del cavalada de la fàbrica. Pel camí doncs van viure altres perills, es va perseguir un gos, un pescador es volia caçar, ells corre, van passar per la carretera una mica més, i els deixava un cotxe, però ells vinc a córrer, i corre, fins que van arribar al filat de la fàbrica. Bé, allà es va acomiadar el conill gris, i va dir adéu, que tingués molta sort. I el conill petit també li va dir adéu, amic, que tingués molta sort. Quan vas a Girona i et dic, sí,
llocs ho tenen i nosaltres perquè no ens han de tenir. O res, si tots ho tenen, funcionant com poden, però... O vaig fer una nova i clar, no ho sé, no cal una biblioteca de l'any per les lliures. Que tabú, eh? D'acord? I també que veiem com nosaltres com els altres. Perquè tota la tarda que estem com tenim, perquè si la gent entra sur i això ho tanquem tot, sabem si hi ha algú pendent a la porta o ara ho anem a mirar allà. Ara ho he de mirar allà, sí, ara hi vaig. Bé, mossèn Jordi Figueres, que no sé si algú que no el conegui, la seva família sí, i més gent, i el seu poble també. Jo només dir-li gràcies perquè quan la Marta em va convidar, no em volia convidar, i tota aquesta moguda, a mi és la meva parròquia de tota la vida, és on es van batejar les meves nebodes, on van fer el funeral de la mama, aleshores quan he dit a la meva parròquia, ja sabia que hi havia mossèn Jordi Figueres, i vaig venir amb un mocador groc, i jo li vaig dir, mossèn, jo vinc per això, i em va dir sí. Digui la postura de l'església oficial, no n'hi ha, sí. I des d'aquell dia, ell ha estat un mes a Roma, l'hem hagut de molestar una miqueta amb els guasats, a cada pregunta, a cada guasat, d'acord, d'acord. I doncs molt, molt agraïda, no?, en nom també de tot el grup, amb aquesta facilitat, aquesta fluïdesa, i inclús algun entrebanc, bé, jo ahir, els del grup, sabem la moguda que vam tenir per aquest decret de l'Ajuntament, li vaig trucar, li vaig dir, escolta, hi ha això, perquè res es trobarà, no passa res, per tant, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, doncs, per donar-me la paraula i m'han dit que havia de parlar sobre el dejuni. El dejuni, doncs, bé, he fet un petit guió per no perseguir i duraria com a mitja hora que duri, després si hi ha alguna mica de debat, preguntes, el que sigui, que bonament se pugui respondre i si no, doncs, entre tots hi farem. Bé, el dimecres de cendra, es comença un itinerari nou a l'Església i quan obrim el llibre, la primera pàgina, primer són les introduccions, tot allò que es fa, ja ho sabeu, però quan comença la primera pàgina, que el dimecres de cendra que hi ha mira doncs, cap a la Pasqua, cap al Pentecost, etc., diu això, que es llegeix del profeta Isaías, un text llarg, ho llegim tot naturalment, però només perquè vegeu què diu. Diu, va passant, els dies tal, tal, diu, el dejuni que jo presio, diu Déu, profeta, part de Déu, que jo presio, us penseu que és posar-se de dol durant un dia i abaixar el cap com un jonc i engeure's en la cendra vestit de sang. D'això, dia un dejuni, un dia agradable al Senyor. El dejuni que jo presio és aquest. Deixar anar el qui és empresonat injustament. Deslliga els qui tens sotmesos al joc. Allibera els oprimits. Fes amiques els jocs de tota mena. Comparteix el teu pa amb els qui passen fam. Acull a casa teva els pobres vagabunds. Si algú no té roba, vesteix-lo. No els defugis, que són germans teus. Llavors esclatarà en la teva vida una llum com la del matí, i es tancaran un instant les teves ferides. Tindràs per avantguarda la teva bondat i per arreglar-te la glòria del Senyor. Quan invoquis el Senyor, ell et respondrà. Quan crides els auxilis, ell et dirà aquí en tens. El text continua i després doncs, també hi ha un comentari que glosa doncs, aquest text. Per tant, pensàvem, al canvi del pensament, doncs aquest escrit del profeta Isaías. Quan ell ho escriu, doncs és l'any més o menys els 600 abans de Jesucrist i era un temps en què el poble d'Israel tenia una estabilitat molt gran, hi havia riquesa, com ens podrem pensar, però si ja s'entén, però hi havia un moment de pau, un moment estable, i doncs el profeta, enmig d'aquella injustícia que podia fer la gent, doncs ell fa aquest crit i aquest clam. Per tant, per introduir només quina classe de dejuni després anirem veient. El dejuni, doncs, és del diccionari una abstenció voluntària. És voluntari perquè quan se fa obligadament, els que passen fam no fan dejuni, passen de fam, no? Voluntari depèn d'aliments, ja sigui per raons mèdiques, que us ho podria explicar, higiene, personal, etc., polítiques, que llavors se'n diu vaga de fam. El diccionari, doncs,
Des del punt de vista mèdic es considera doncs, que comença després de 100 zones, del darrer àpat, etc. I és una pràctica comuna a moltes cultures perquè es considera que, a més de ser beneficiós per la salut, proporciona un grau de purificació de l'organisme que permet una dimensió espiritual més elevada. Els canvis que experimenta l'organisme amb les extensions permeten assolir una visió més espiritual de la realitat. I també la natura, parla que els animals també doncs, fan de juri en certs moments doncs, quan estan covant ous o bé, uns exemples. Per tant, és una pràctica universal de les cultures i de les religions. Si tinguéssim a veure l'Alcorà, doncs trobaríem els llocs on o quan s'ha de fer de juri, doncs el ramadà, etc. No? Per tant, i per què es fa el dijuni? Doncs perquè es busca un bé més gran. Es busca no és perquè si no ho dejunem perquè sí, o si no ho vingut perquè sí, sinó que ho vingut per unes raons que tots sabem quines són i que les podríem tornar a numerar però ja les sabem doncs, de sobres. No? Per tant, tenim el, en totes hi ha d'haver una raó i així s'aconsegueix aquest bé més gran. Amb el sentit cristià, més que una pràctica de pietat, que també ho és un signe de disponibilitat, un signe doncs, de disposició i d'avançar doncs, en un sentit espiritual més gran. És també privar-se d'aliments per proclamar que doncs, no tot que les coses diguéssim, materials són els més importants. Hi ha coses, hi ha fets més importants, i també és un gest profètic, per tant, un gest que parla amb una societat que d'una manera també subliminal ens va dient que tenim noves necessitats i que cal doncs, que satisfem noves satisfaccions. És també prendre distància de les coses, buscar l'essencial i el dejuni més que privar-se d'aliments i que afecta a l'estómac és afecta a tota la persona perquè, com busca un bé més alt, doncs li obre nous camins. Per tant, no afecta només a l'estómac, podríem dir. Per tant, el dejuni, en el sentit cristià, va unir a la pregària i va unir a l'almoina, aquests tres gestos. Per tant, a l'oració i també a l'almoina per compartir allò que un s'absté per compartir més amb els més necessitats i per buscar doncs, el favor de Déu. Llavors jo ho he dividit en el sentit de l'Antic Testament, el Nou Testament, una pinzellada només, i a la vida de l'Església. Per exemple, a la desgràcia. Es dejuna a la desgràcia. Busquem, per exemple, Judit, el capítol 4, és un llibre doncs, interessant que ens parla un llibre d'una història exemplar el capítol 4 hi ha una bastant atacant el poble, etc. I llavors doncs diu un moment tots els homes d'Israel van clamar Déu la pregària, amb gran insistència, i van iniciar un dejuni molt rigorós. Per tant, una pregària i un dejuni rigorós de cara a clamar. Tots es posaren a l'hora de sac, homes, dones, infants, bestiar, estrangers, jornalers i esclaus. Tothom, perquè aquella guerra que hi havia afectava naturalment a tots els ciutadans, perquè tots, si tots eren solidaris en la desgràcia, tots havien de ser solidaris en demanar a Déu doncs, que els ajudés. I així va continuar fins que va intervindre aquesta dona, Judit, que per exemple el nom vol dir jueu, el nom del jueu és una persona, és una explicació, i ella doncs tira endavant doncs, la gesta aquella que va fer. Per tant, una pregària, un gest que va unir a la pregària. Un altre, per exemple, doncs, és d'Esdres, aquest personatge que també trobem en l'Antic Testament.
és un sacerdot, Esdres, que juntament amb el seu company fan el, reconstrueixen el temple. El temple ha quedat destruït, hi ha hagut una, les invasions, i aquest personatge, aquest sacerdot, després en Nehemies, doncs també organitzen un dejuni perquè volen reconstruir el temple. I també és el mateix. Van dejunar, bé, allí vora el canal, etc. Van proclamar un dejuni per humiliar-nos davant el nostre Déu i demanar-li que ens concedís un feliç viatge. Anava a Jerusalem a reconstruir el temple, per tant, va fer aquesta petició i amb un dejuni perquè arribés a terme. Un feliç viatge a nosaltres i als nostres fills, etc. I també diu més endavant, no? Vam dejunar, doncs, i vam anar al nostre Déu que ens protegís i ell va escoltar la nostra pregària. I, de fet, doncs, amb Nehemies, que era el governador, van arribar a reconstruir el temple amb moltes dificultats, certament, que ho trobem aquí, i també amb un senyal de dol. Amb un senyal de dol, doncs, donen el, aquesta... i preguen que el teu nom gloriós, etcètera, tu sol ets el nostre Senyor, tu has fet el cel i la terra, accepta el nostre dejuni en el dol que vivim, aquest dol de, que tenen el temple, doncs, derruït, i és un dol com si hagués hagut una mort, eh? No tinc el temple, és no tenir culte, per tant, viuen amb una mort, i aquest dol volen refer i demanen refer el temple. Però també, també el dejuni no s'ha de fer així com així, sinó que el mateix Nehemies ens diu el següent en un altre lloc, fixeu-vos, s'ha llegit la llei, etc. I llavors diu, Esdres va afegir, això ho escriu Nehemies, però parla d'Esdres, diu, va afegir, aneu, mengeu bé, beveu bones begudes i repartiu els qui no tenen res preparat, perquè la vinyada d'avui és santa, dedicada al nostre Déu. No us entristiu, la joia que ve del Senyor és la vostra força. Per tant, hi ha un moment que diu, no podem dejunar, perquè ara ja estem contents, estem alegres, hem aconseguit la fita, per tant, no hem de dejunar, i això... Doncs també ho experimentem quan fem festa, mengem a vegades una mica massa o una mica més del que hauríem de menjar com a expressió doncs, de la festa, de la celebració. Per tant, no sempre hi ha d'haver una rigorositat, sinó que també s'ha d'expressar amb la festa. I anem al Nou Testament, veure una d'altres visions, per exemple, quan demanen, quan invoquen a l'Esperit Sant. Els fets dels apòstols, doncs hi ha un moment també que demanen l'Esperit Sant en pregàries i en dejunis. I diu el següent, 13-2. A l'església d'Antioquia hi ha alguns profetes i mestres, etc. Diu, mentre celebraven un acte de culte al Senyor en ocasió d'un dejuni, l'Esperit Sant digué, separeu-me, Bernabé i Saula, per a dedicar-vos a l'obra que els he cridat. Això és relativament important perquè Saula ve de perseguir els cristians, ve de ser una persona contrària als deixebles de Jesucrist i, doncs, en aquest moment resulta que l'admeten i separeu-me, Bernabé i Saula, per anar a dedicar l'obra que els he cridat. Llavors, després d'haver dejunat, fixeu-vos, mentre fent el dejuni, després d'haver dejunat, com diem això, és molt escolar, no? Perquè diu el que fan i el que van fer, el que tornen a fer, la gent no sabia llegir ni escriure com sabeu, per tant s'ha d'anar a repetir. Llavors, després d'haver dejunat i pregat, els imposaren les mans i els van acomiadar. A fer parèntesi, fan un primer viatge, dins d'una certa ciutat, però després, a partir del segon viatge, es barallen. Tenen diferències. I llavors diuen,
si tu vas cap aquí, jo aniré cap allà, i si tu vas cap allà, jo aniré cap aquí. O sigui que per predicar l'Evangeli és l'altre. Es fan 20 cops de polso, perquè de camí n'hi ha molt. Per tant, doncs, ja, vull dir que no, no perquè tots dos fossin apòstols i tots dos fossin escultures, havien d'estar tots molt ben vius, no. També cadascú tenia el seu mètode, cadascú tenia la seva manera, Sant Pau era molt protagonista, Sant Bernabé era una mica també, per tant, doncs, no, no hi canvien la mateixa església edifici, era massa petita, que era d'allò on vivien aquí, doncs, tant que ho farem, si no vull dir que és la, la cosa humana, doncs, també és molt present i no el dissimula. Dissimula, s'escriu, llavors un va anar cap aquí, l'altre va anar cap allà, i doncs, bé, per tant, aquí tenim un altre, també a cada església, que posaven responsables, arribaven, posaven uns responsables, i també doncs, feien el mateix sistema. Aquí, per exemple, a cada església van designar els responsables que la presidissin i després de fer pregàries acompanyades de dejuni els encomanaren al Senyor en qui havien cregut. Per tant, doncs, també el mateix sistema sempre, doncs, la pregària i el dejuni, o sigui, com a pràctica molt estesa. I llavors tenim, i Jesús, què fa Jesús? Doncs tots ho sabem. Comença la seva vida pública, comença la seva vida doncs, d'anunciar el regne amb un dejuni. No menja, no menja al desert i no menja, mirem que menjaria una mica, però doncs no menja perquè diu de Jesús dejunar 40 dies i 40 nits, i especifica, perquè els l'islam s'ha d'ajunar el de dia, però és mitja de nit, per tant, aquí s'especifica. O sigui, va fer dejuni el de dia i a la nit, eh? I el temptador se li costa i diguessis, fill de Déu, digues aquestes pedres que es tornin pan, ell digué, l'escriptura diu, l'home no viu només de pa, viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Per tant, Jesús comença amb un dejuni i de 40 dies, doncs recordant el desert, recordant Elies, recordant Moisès, recordant aquells grans personatges, el número de 40 dies o 40 anys, doncs comença aquesta, la seva tasca. El número 40 també és un número doncs, del món de la medicina, la quarantena, o sigui que per tant va una mica lligat en aquest sentit. Jesús comença el dejuni, comença la predicació amb el dejuni. I també ens diu com hem de fer el dejuni. També un text ben, ben conegut o ens pot sonar. Diu, i quan dejuneu, diu Jesús, no feu-ho posat trist com els hipòcrites que es desfiguren la cara perquè tothom vegi que dejunen. Us asseguro que ja tenen la seva recompensa. En canvi, tu, quan dejunis, perfuma't el cap i renta't la cara, perquè els altres no vegin que dejunes, sinó tan sols el teu pare present en els llocs més amagats. I el teu pare, que veu el que és amagat, t'ho recompensarà. Per tant, aquí Jesús parla, aquí deu ser una persona rica, aquests aquí, perquè el perfum, no tothom tenia perfum, els pobres no devien tindre perfum, no? Vull dir que, per tant, aquí hi ha l'Evangeli, hi ha altres així també gent rica, perquè doncs, es poden perfumar, no deduïs només colònia, perfum, o sigui, una mica elevat, i sempre això era cap. Diu de Jesús, perfuma't el cap i renta't la cara. Per tant, l'actitud en què dejunem. Però com us deia, així com quan hi ha la joia de la reconstrucció del temple, no s'ha de dejunar, també Jesús diu un moment que no s'ha de dejunar, que no es pot dejunar. Ens ho diu Marc 2, en tenim diversos llocs, en Mateu i Marc també. És una escena en què doncs, van els... Que plos. Abans no ho entenem, un dia els deixebles de Joan, Joan Baptista, i els fariseus, un dia que els deixebles de Joan i els fariseus dejunaven, tant els fariseus dejunaven, alguns van anar a trobar Jesús i li preguntaren per què els deixebles de Joan i els fariseus fan dejuni i els teus no dejunen? Jesús els respongué,
poden dejunar els convidats a noces mentre les poses amb ells? Un casament es pot dejunar un casament mentre les poses amb ells? Mentre el tenen amb ells no poden pas dejunar, però ja vindrà el temps que les coses s'ha pres i aquell dia sí que dejunaran. I vam dir que les coses desapareixeran, que es posen altres. Per tant, ja ens parla d'un temps de plenitud, un temps de plenitud. Per això el temps de Pasqua no és un temps de dejuni i el diumenge no és un temps de dejuni. I per això la Quaresma, que són 40 dies, si comptem ja més dies, perquè els diumenges no es compten com a Quaresma. Els diumenges no compten com a Quaresma, per tant són 40 dies, el dia de treure els diumenges, i aquest sacrifici. I llavors ja veiem que, per exemple, doncs, el Calipsi, que és un mite pasqual, aquest misteriós que explica, doncs, per exemple, ja n'hi surt el dejuni, perquè ja és un temps de la presència de Jesús ressuscitat. L'Església ha conservat el dejuni dos dies a l'any, dos dies, el dimecres de Cendra i el divendres Sant, només dos dies. Dos dies de dejuni, mentre que l'abstinència ha conservat els divendres de Quaresma. Llavors els altres divendres són divendres penitencials, que es pot fer doncs, una altra de caritat, una altra bona, etcètera. No, només ha conservat dos dies. El que sí que algunes comunitats religioses, algunes altres religioses, sí que continuen. Per exemple, els cartoixans fan un gran dejuni. Un gran dejuni que comença el de la Quaresma del Viu, el dia de Cendra fins al dia de Pasqua, i un altre que fan és el dia, comença el dia 14 de setembre, que és l'exaltació de la Santa Creu, i acaben per Nadal. Llavors és també un gran dejuni que es prepara per Nadal, o sigui que fan setembre, octubre, novembre i desembre, quasi tres mesos, però més de tres mesos. Però no se sent gent res. No, cada d'aquests us heu comentat un dia. Però ho sent. Però no és no és que no menja res. No, no menja res. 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 Sí, sí, sí. Però el dejuni, això que diu, el dejuni que diu l'Església és que es menja un menjar fort al migdia. Això és dejuni? Sí, això és dejuni. És un menjar fort, menjar fort al migdia i després dorm. I llavors, a més a més, són de les edats de 15, que és quan se considera que un home, una dona abans, però un home, doncs, 14-15, és home fins als 58. Llavors, als 60, ja no és, ja no és obligatori. Ja no és obligatori. Llavors, no cal dir, doncs, si un està malalt, no sé què, embarassat, no sé quant, no sé quant, un home de pesat, etcètera, etcètera. Llavors, doncs, també hi ha tots aquests atenuants, no? Però, doncs, és aquest. Per tant, doncs, ja resumint, és un signe que vol dir una actitud. I un signe com una actitud que va unida, en aquest cas, amb la regalla i amb l'alumna. Per tant, és una actitud que és de clemència, de demanar, i en el moment de joia no es fa, no s'ha de fer, i després això, i que no sigui, tampoc que no sigui ostentós, no? I el dejuni, doncs, veritable, tornant a Isaías, no? És aquesta acció social i aquesta acció, doncs, envers els altres. Acabo, Sant Joan Crisòstom diu que el dejuni amb la pregària i l'almoina perdona els pecats, sobretot l'almoina. És una eina, és un mitjà de perdona els pecats. I acabo amb el Papa Francesc, que ell demanant, doncs, dies puntuals, dejuni i pregària en el cas del conflicte de Síria. Per exemple, això ha sortit, doncs, alguna vegada, doncs, que és un fet que es demana, doncs, com a comunitat, com a poble, fer aquesta acció. Doncs bé, aquesta era la petita reflexió que m'hi ha hagut fet per mi i per l'altre, doncs, de cara al dejuni. Doncs, li torno paraules, o opinions,
de fam, el de juny, és com una arma, com un enfrontament a l'adversari davant del conflicte, jo et pressiono d'ajunar, no? O declarar-me en vaga de fam. Penso que això és un malentès que a vegades tenim, degut a que efectivament una de les conseqüències pot ser que suposi una pressió a l'adversari. Però que en el fons el dejuni, la seva finalitat, o així ho explica bastant Gandhi, és una arma, podríem dir, en contra de les nostres proves conviccions. De tal manera que o ens qüestionarà la nostra suposada raó, o ens reafirmarà aquesta raó. Si ens posem en una situació difícil davant d'un conflicte o tu mantens una posició determinada, aquesta situació difícil estàs, no estem parlant lògicament d'un dijuni de 24 hores, sinó que estem parlant d'una vaga de fam, d'un dijuni llarg, el que fa és qüestionar-te si realment val la pena el dejuni que estàs fent, el que estàs defensant, que et porta a si el que estàs defensant és correcte o no és correcte. Per tant, el dejuni l'hem d'entendre com un instrument per qüestionar-nos o per reafirmar-nos en allò que estem defensant. I com a tal, em sembla que és molt important. No? Per exemple, avui mateix, doncs, una de les funcions podria ser aquesta. No? Estem davant d'una situació conflictiva, d'enfrontament, i de reafirmar-nos en la nostra raó o qüestionar aquesta raó. Clar, si no ens posem en una situació difícil, a vegades és molt fàcil donar-nos la raó sobre la raó. Però si ens posem en una situació on una persona no menja un dia, no menja dos, no menja tres, arriba un moment que això pot ser una gran ajuda per no repetir, per qüestionar-te o per reafirmar-te en la teva raó. Simplement volia apuntar-te. Sí, no, el terme sempre és més gran que allò que un fa, no? I llavors això que deies també és per qüestionar l'altre, per fer pressió, en part, aquí també amb el sentit religiós, en un sentit primitiu, va fer pressió a Déu perquè l'escolti, no? Perquè em faig vaga i el faig de judi perquè m'escolti. Home, aquí hem tingut xirinats, el Lluís Maria Xirinats, moria al final d'una manera tràgica, pobra, però sempre vull dir que va ser més important la raó que tenia que no pas el mitjà que hi posava, no? He trobat interessant la diferència entre vaga de fam i de juny. Bé, clar, 24 hores seria ridícul, la vaga de fam, amb un final. En canvi, de juny sí que li veig un sentit. Bé, és que a més has engegat amb allò, no?, que traieu de la presó els empresonats. Penso que allà els jutjats seria una frase també bonica, que no cal que tot sigui de lleis i de tot això. També el millor podria haver frases de la Bíblia. No ho sé, ja ho he trobat. Sí, hi ha amb això que s'ha de diferenciar els profetes abans de l'exili i els profetes després de l'exili, perquè a Babilònia, etc. Doncs, els profetes abans de l'exili, com que la cosa estava molt pacificada i tothom estava bé i tothom no sé què, llavors aquí que fan trampes amb les balances i bueno, tot això que passa i que està, i no sé què, no sé quant, doncs va, diguéssim, el crit del profeta és apostant al bé social. En canvi, els després de l'exili, quan tornen cap a Jerusalem, a la ciutat, com que primer s'arreglen les cases i no arreglen el temple, doncs llavors els profetes criden contra que deixen el temple abandonat. Diu, ara els vengo en casa, es van anar d'ell, la van recordar, i en canvi no refeu el temple. No? O sigui que primer és un... O sigui que el profeta sempre inquieta. Quan estàs massa bé, t'inquieta perquè estàs massa bé, quan estàs parlant bé, t'inquieta perquè el profeta, i per això doncs, bueno, l'anomenat Gandhi, o sigui, aquestes persones una mica que en aquest temps no es comprenen, no passen desapercebudes o són callades o són menys tingudes i resulta clar que donen, que sempre inquieten a la situació que estem, no? Tant si doncs és d'una manera com és d'una altra, no? Tant si és perquè hi ha la diferència, no? Dels profetes que són
pare de nou, el amic de sa vida. Més preguntes, comentaris? Ja, es pot fer una mitjoreta? Sí. Moltes gràcies. Sí, ja. Sí. Thank you.
presos polítics i els governants catalans, forçats a exiliar-se, s'han convertit, sens dubte, en hostatges i equívocs de l'estat espanyol. I com ells, també en són centenars d'alcaldes i tantes altres persones d'organitzacions que treballen democràticament per l'emancipació nacional de Catalunya, víctimes d'una persecució político-judicial convertida en causa general, que és un atac flagrant als drets més fonamentals de la persona. Els líders polítics, empresonats sense judici o forçats a l'exili, són falsament presentats com a persones violentes, acusats d'uns delictes de rebel·lió i sedició inexistents, i encausats per uns tribunals que no són competents, tal com defensen centenars d'experts en dret penal. Uns delictes inexistents, totalment irreals, construïts des de la imaginació dels que dirigeixen els aparells polítics judicials d'un estat on la separació de poders queda totalment en el dret. I un delicte imaginari és un perillós, un delicte real, perquè no podem. I aquí, sense dubte de canvi, és on ens trobem en aquest estat que s'imposa, que vol implicar tot l'independentisme i tots els defensors d'una democràcia amb drets reals, invertint tota la ciutadania en estatges potencials. Fa molts dies, inacabables dies, que esperem que entregui un concret dels presos i els retorns dels exiliats. Però això no s'ha passat. Ni tan sols quan s'ha constituït el nou Parlament de Catalunya, per al qual la majoria han estat elegits després de les imposades eleccions del 21 de desembre. En una actitud revertista, el jutge del Tribunal Suprem, que instrueix el cas, Pablo Iglesias, els manté a la presó i en ordre de recerca en una decisió d'escàndol sense més explicació que la voluntat d'una obligació personal i col·lectiva. Ha quedat clar que qüestionar la invisibilitat d'Espanya i reclamar els drets dels catalans a decidir el propi futur són els pitjors i els més greus delictes que es puguin plantejar en la monarquia constitucional espanyola. No hi ha prou presons per tanta dignitat, llibertat per als presos polítics i exiliats, visca Catalunya!
Val. Ara, sí. Va, un altre, prou. Val.